Aquesta setmana, precisament en el Parlament de Catalunya, tenim això que se'n diu el debat de política general. Com el seu nom indica, és un debat que es fa un cop a l'any, però que ho abasta una mica tot. El dir-se de política general vol dir que, de fet, en allà no surt aquest tema o aquell altre de manera exclusiva, no es parla només d'educació o només d'infraestructures o només d'immigració o només de crisi econòmica, sinó que es parla una mica de tot el conjunt. El president de la Generalitat, que té un temps il·limitat, per tant pot estar tota l'estona que vulgui, explica el balanç del darrer any i el que s'ha de fer de cara a aquests propers mesos, en opinió del govern, i els diferents grups parlamentaris doncs aleshores intervenen. Nosaltres tenim un temps limitat, a diferència del president, només tenim mitja hora per fer la nostra exposició. És evident que en mitja hora no ho pots tocar tot, és impossible, però intentaré jo mateix en representació de Convergència i Unió posar l'accent com a mínim en dues coses. Primer, inevitablement hi ha d'haver una part, diguem-ne, de crítica en el govern, perquè hi ha moltes coses que no s'estan fent bé, i això des de l'oposició s'ha de posar en relleu, de forma correcta, de forma respectuosa, de forma educada i de forma constructiva, però s'ha de posar de relleu. Hi ha un munt de coses que crec que fan molt evident que en aquest moment Catalunya, en lloc d'anar endavant, va endarrere, i que el govern que tenim, la Generalitat, el tripartit, és un govern que no està a l'alçada de les circumstàncies. En un moment crucial del país, on necessitaríem un govern que tingués un gran projecte pel país, un gran lideratge per portar a terme les coses, que no depengués de cap partit polític d'àmbit espanyol, que tingués les mans lliures, etc. I tot això en aquest moment, malauradament, no ho tenim o no ho tenim prou. La segona part, en canvi, ha de ser també una part, diguem-ne, d'alternativa, perquè Convergència i Unió no deixa de ser el primer grup en el Parlament de Catalunya. Som els primers, els més votats, i per tant nosaltres no ens podem limitar simplement a dir miri, això no va bé o allò altre tampoc, això ho hem de dir, però a més hem d'intentar, diguem-ne, anar introduint una alternativa, i en aquest cas l'alternativa la posarem també molt en línia amb el tema econòmic, de la crisi econòmica, de com se n'ha de sortir, i com no, en tot el tema del finançament, on veurem si serem capaços d'arribar a un acord entre el tripartit i Convergència i Unió, però en el cas de que no fos possible, que és un cas que hem de contemplar, no per desitjat, però sí com a possible, doncs Convergència i Unió haurà d'explicar en quines condicions nosaltres donarem suport al govern de la Generalitat perquè el govern acordi el finançament que Catalunya necessita i que a més es deriva de l'Estatut i que per tant no podem fer marxa enrere també en això. Tenim un Estatut, aquest s'ha de complir també en els seus apartats de finançament.